El director Laurent Pelly torna a l'Liceu de Barcelona i ho fa amb els contes de Hoffmann, una òpera de Jacques Offenbach, la que el va portar a l'èxit més absolut després d'un centenar d'operetes escrites. Tal com succeeix a altres vides, l'autor no va veure l'estrena de la seva obra el 1888, ja que va morir 4 mesos abans. Amb un flashback, el protagonista Hoffmann narra a un grup d'estudiants la seva vida amorosa. Stella és el seu gran amor. Però han existit unes altres que han deixat enamorat aquest poeta. La primera, una nina mecànica, Olímpia, freda com el gel. La segona, Antònia, cantant d'òpera, però amb una salut dèbil i fràgil a causa de la tuberculosi que pateix. Per acabar, Julieta, una meretriu veneciana que li roba i també li trenca el cor. La fredor d'Olímpia, la dolçor d'Antònia i la passió de Julieta ompliran d'emoció l'espectador, que assisteix estupefacte a com Hoffmann veu en cadascuna d'elles el seu amor veritable, Stella. Dels contes de Hoffmann neix una de les cançons més boniques de la història, la barcarola Belle Nuit, utilitzada per Roberto Benigni en La vida és bella. Serà tan bella la vida per a Hoffmann? Ah, no, ja que renuncia a Stella perquè segueixi sent només una inspiració. Bé, sí, ja que ella cau rendida davant la capacitat creativa del poeta. Sí, després de 2 hores a la taverna, Hoffmann ja ni tan sols sap què és el record i què és la realitat. Tot i que els contes de Hoffmann siguin un somni, aquesta òpera s'ha de veure en directe.